Aquí comença la primera etapa del Camí de Santiago que tinc intencions de fer demà al matí, des d'aquí, d'on Iván Igarazzi, fins a Roncesvalles. El dia no comença gaire bé. Està plovent, diuen que dalt al port hi ha neu. M'aconsellen que vagi per Valcarlos, per la carretera. Bé, començo a gravar aquí a Valcarlos perquè és el primer lloc que trobo un espai on la càmera no es mulli. Fins ara tot era carretera molt maca, però plovent tota l'estona. Ara continuaré a veure fins on arribo. Ha deixat de ploure. El paisatge és magnífic. Torna a ploure. He de tornar a amagar la càmera. Estic a punt d'arribar al Puerto d'Ibañeta i sembla que des d'allà ja es pot baixar. Ara fa una pausa de pluja i he aprofitat per menjar-me una barreta. Fa ja diverses hores que he sortit i encara en deuen quedar només un parell. I el camí, ja ho heu vist, és superguapo. Un bosc de faig, una fageda. El camí sempre està molt ben indicat. Torna a ploure. Els últims metros i ja haurem arribat a dalt. Volia gravar allà dalt, a la pedra Roldán, però fa massa fred i massa vent. Impossible aguantar l'arribat a l'Alberg de Roncesvalles. Ha estat molt maco el viatge. Dur, perquè hi havia fang, perquè feia vent, perquè feia fred, perquè plovia estones, però el paisatge és tan maco que ha valgut molt la pena. Aquest és l'albergue d'aquí de Roncesvalles. La meva llitera és aquesta. No som a 7, estem a Burguete i encara que soni mentida, en el mes de maig està caient. Será una de las imágenes del día. Hoy entrarán como testigos de la audiencia de Magos procedentes de Ramos Santander, de Sabán y de Uberànquil, Germán Andreu, De ploure. Seguim per la carretera perquè els camins que van per l'interior estan tots enfangats i de fet de bon dematí hem tingut que salvar molts espais de fang. Tornem al camí. Fa una estona que no plou i ha pujat una mica la temperatura. Torna a caure en gotes.
Sembla que ha deixat de ploure per ara, però durant tot el matí ara plou, ara surt el sol, totes les fulles estan xopes d'aigua. Ara sembla que ha sortit una miqueta el sol. Us ensenyo els pantalons i les botes. Finalment he arribat a Zubiri. Ara només cal trobar l'albergue, el Palo de l'Avellano, i hauré acabat per avui. Aquesta és l'habitació del Palo de l'Avellano. Començo el tercer dia. Sortim de Zubiri i avui sembla que l'etapa serà tot un passeig. I la pluja no ens abandona. Ja us ho aniré explicant. Hi ha racons increïblement macos. Sembla que per uns moments ha deixat de ploure. Abans d'entrar en aquest bosc era tan agradable, uns minuts, ni que fos de sol. I sempre el camino. I sempre el fan. Ens acostem a Pamplona. Al riu Arga ens tenim el Portal de França, una antiga entrada a la ciutat de Pamplona i final de la tercera etapa que he fet des de Don Ivane Gatze fins aquí. Estic content, estic orgullós, m'ha agradat molt fer-ho i si teniu curiositat per saber si en faré més, haureu d'esperar.